Normalitat absoluta aquest dimarts a la sala de comandament de l'empresa d'aigües de Tarragona i Matxa, des d'on es regula el subministrament a les diverses zones de la ciutat, a més d'altres municipis com la Canonja, el Catllà i els Pallaresos. És des d'aquí, des d'on des de primera hora del passat divendres fins a la mitjanit de dissabte a diumenge es va garantir el subministrament després de l'avaria soferta per la canonada principal del Consorci d'Aigües de Tarragona, l'Ampolla. Aquesta va obligar a posar en funcionament a ple rendiment una desena de dipòsits i un nombre similar de pous per a garantir tant la quantitat com la qualitat de l'arribada de l'aigua a la ciutat. Una situació, però, que podria haver causat molts més problemes si no s'hagués ocasionat en un període de demanda baixa, com són els mesos d'hivern. És per això que des de Tarragona es reconeix la necessitat de treballar per a la millora dels aqüífers i els recursos hídrics de què disposa la ciutat en cas d'emergència. Hem de pensar en gestionar molt més, en poder tornar a donar molt més vida als nostres aqüífers i poder fer una gestió més pròpia del segle XXI. Segurament s'ha de fer, o segur, un salt endavant en aquest tipus de gestió, tot i que són temes que, evidentment, necessiten un temps, inversions i, sobretot, alguns canvis també de mentalitat. Un cop recuperada la normalitat, des de maig es fa un balanç positiu de la resposta donada a una situació d'excepcionalitat, molt poc habitual, en les tres dècades de funcionament del Consorci d'Aigües de Tarragona. I vam tancar l'episodi el diumenge a la nit, controlant sempre la qualitat de l'aigua que subministràvem, vam engegar també torns de nit, vam estar treballant tota la nit del divendres al dissabte, i també voldria aprofitar per dir que no només vam optimitzar una miqueta tot el que és la producció, l'oferta d'aigua, sinó també la demanda. Vam fer diverses crides a la ciutadania i vam poder constatar que hi va haver un petit estalvi de consum que sempre, en un moment com aquest, sempre s'agraeix. Unes reserves d'aigua, les de Tarragona, que encara haurien aguantat, segons els responsables de Matxa, alguns dies més en la majoria de zones, tot i que en algunes, com el centre de la ciutat, haurien obligat a prendre mesures excepcionals.